Vegem 4 errors amb la R en català. Primer error. Blavó no s'escriu amb O accentuada a final de mot, sinó amb R simple. El motiu és que escrivim una sola R a final de paraula en els sufixos de derivació. Aquí, blavó és una paraula derivada de blau, blau, blavó, i acaba amb el sufix OR, per això porta una sola R. I ho fem així encara que la R siga muda, compte. Segon error, superràpid escrit amb una R. Per què és incorrecte? Perquè escrivim dos R's quan tenim un prefix acabat en R, en este cas super, i la paraula que acompanya començada per R, en este cas ràpid. Llavors mantenim les dos R's. Este fenomen també passa amb altres prefixos com cor, inter, hiper, ir o ciber, tots acabats en R. I un altre error és escriure-ho separat, super per una banda i ràpid per l'altra. Et recordo que en català, en general, els prefixos s'escriuen units a la paraula que acompanyen, tret d'algunes excepcions. Tercer error, contrarrellotge. En este cas, l'error és escriure el mot amb dos R's. I si la paraula anterior en portava dos, per què esta no? Si també té un prefix, et deus preguntar. La resposta és que el prefix contra no acaba amb R i en mots compostos cultes, en què el prefix no porta R final, no n'hem d'afegir cap. En este cas, només mantenim la R de rellotge, encara que en ajuntar-les sona com una R vibrant. Compte i no cometes aquest error. Quart, erradicar amb una sola R. Què passava amb la paraula erradicar fins fa relativament poc? Que s'escrivia amb una R. Llavors, l'error el cometíem quan n'hi posàvem dos. Ara bé, amb els canvis ortogràfics de 2016, aquells que segur que recordes perquè van fer desaparèixer molts accents diacrítics, un altre canvi que es va aplicar va ser escriure erradicar amb dos R's. D'esta manera s'evitava que la gent pronunciés el mot amb R simple, així que ja ho saps. Si t'autocorregies i havies après la norma antiga, ara reaprèn la nova. Erradicar i derivats amb dos R's. Cometies algun d'estos errors? A partir d'ara ja saps com evitar-los. Fins al pròxim vídeo!